El gremi d'instal·ladors de Girona ha premiat aquest mes de febrer la trajectòria centenària de calefaccions moles amb l'entrega del pin d'or. La històrica empresa de Camprodon, situada al carrer Ignasi Casabó, va ser fundada l'any 1917 per Antonio Moles Via. Ara mateix el negoci és responsabilitat de la tercera generació en mans d'Eduard Moles. El relleu familiar a l'empresa està garantit i, per tant, el futur es mira amb optimisme. Des del 2016 s'ha incorporat a la quarta generació. Després de completar la seva etapa formativa, el compromís de Pol Moles amb l'empresa i el poble de Camprodon és màxima. Malgrat la competència, hi ha l'aval de la feina ben feta i la fidelitat dels clients durant els últims 100 anys. Doncs jo soc la quarta generació de l'empresa i tinc moltes ganes de tirar-ho endavant amb energia i il·lusió. I, bueno, és un ofici que té moltes, moltes branques per anar tirant i bueno, doncs, anirem a lo que el mercat demani, saps? però bàsicament les calefaccions... bueno, el que més ha canviat són els materials amb què es treballa, que abans era tot ferro, costava molt doncs, fer tot el que són les curves, s'havia de fer tot a mà, escalfar, ara posem un colze prefabricat i ja està. Durant la tercera generació del negoci s'ha obert una nova botiga i despatx a Camprodon i l'empresa ha ampliat la seva oferta de serveis. En els últims anys, una de les actuacions més importants dutes a terme ha estat la instal·lació dels primers canons de neu artificial a Vallter 2000. El gremi d'instal·lador representa els interessos de mil empreses del sector que hi ha a les comarques gironines.